Jo soc la nena Mulet i soc de Manacor i venc avui a mostrar-vos una mica com va la tècnica de filar. Jo vaig aprendre de la mamà perquè ella des de nina ja va aprendre a filar perquè ve d'una família que eren 12 germans i les dones se dedicaven a les coses de la casa. I els homes anaven a fer feina en el camp o tenien altres feines. Ella filava quan necessitaven jerseys, perquè a casa seva de més com que tenien ovelles i sempre guardaven llana, i quan necessitaven jerseys ella filava la llana per fer jerseys. I quan nosaltres érem nines, la meva germana i jo, que van estar de moda, ens va agafar l'època hippie, i estaven de moda els jerseys de llana filada, la mamà va tornar a començar a filar, que no havia filat des que eren joveneta, i ens va filar llana per nosaltres i ens va fer jerseys. I nosaltres vam lluir jerseys de llana filada, perquè només se'n trobaven a Eivissa o a qualque lloc a Mallorca, però era difícil trobar-ne. A més, la mamà va viure la guerra, que era una nina, i després de la guerra les famílies no sempre tenien molt de diners per anar a comprar coses i de fet ho feia tot, ho feien més a casa que fora de casa. Aquesta peça és la filosa, que va damunt aquest peu que en tenim, que poden col·locar el fust també. I antigament no s'empleava més que la filosa se treia perquè s'empleava a mà. Aquí tenim el fust i que anàvem afilant i enrodillant la llana en el fust. Quan estava el fil ja fet i quedava així, i anàvem enrodillant. I una vegada que estava el fust ben ple, se feien els rodets. Després, a vegada que estaven fets els rodets, s'agafava l'aspi i se feien les troques. La manera d'emplear-lo era, anàvem fent, posant en el fil, una vegada que estava ple, se fermaven i se rentaven, que també se podien tenyir de diferents colors. Una vegada que estava la troca feta, se llevava i se rentava. Després se passaven les troques, quan ja estaven netes, a la debanadora. I després se passava la troca a la debanadora i s'anaven fent una altra vegada els rodets. I una vegada que els rodets estaven fets, ja se podia teixir, estava a punt. Tant hi havia màquines també per teixir, o bé se feien bues.